Ho veiem en començar. L'empresari de l'oci nocturn, Tolo Cursac, ha passat ja la segona nit al calabós de la Policia Nacional i molt probablement n'hi passarà una tercera. Guillermo Allà, bon dia. Endavant. Bon dia. La policia esgotarà el termini màxim legal de 72 hores abans de traslladar Tolo Cursac als jutjats de Palma. De fet, avui de matí els agents que investiguen aquest cas encara no havien començat a interrogar-lo i en aquests moments estan analitzant tota la documentació que es va requisar en els diferents escorcolls que s'han dut a terme a les discoteques que gestiona el conegut empresari de l'oci nocturn. També estan analitzant discs durs i dispositius electrònics que s'han extret dels ordinadors en aquests escorcolls. Recordem que juntament amb Bartomeu Cursac també han estat detinguts el directiu Bartomeu Esbert i també a l'antic policia local Antoni Vergas, que en aquests moments treballava com a director de relacions institucionals del grup Cursac. Bartolomé Cursac, Bartolomé Esbert i Antoni Vergas continuen en aquests moments detinguts als calabossos de la Policia Nacional de Palma. A hores d'ara cap dels tres han començat a declarar, però es preveu que ho facin al llarg de l'hora baixa. Ahir i aquest matí els agents de la Unitat contra el Blanqueig de Capitals han analitzat gran part de la documentació interceptada i també el contingut dels ordinadors i dels discs d'ús intervinguts. Cerquen vincles entre el grup Cursac i la presumpta trama de corrupció de la policia local. Qualsevol document que acrediti si hi ha irregularitats als locals d'oci nocturn del grup i si n'hi ha, vincular cada un al funcionari dels diferents ajuntaments corresponents que ho varen permetre. De manera paral·lela a la investigació policial, l'Ajuntament de Calvià, que no ha estat escorcollat en els darrers dies per aquesta operació, continua la seva tasca. D'una banda, continua en marxa la informació reservada que es va iniciar amb la destitució de l'exdirector general de Comerç i Activitats, Jaime Nadal, per la seva presumpta inacció a l'hora d'investigar la llicència d'obertura de la discoteca BCM a Magaluf. D'una altra banda, també el consistori calvianer manté obert l'expedient per esbrinar si la llicència d'obertura dels anys 80 es va tramitar de manera correcta. Un altre dels ajuntaments investigats és el de Palma. El seu batlle, José Ila, assenyalava avui que cap empresari, per poderós que sigui, pot estar per sobre de la llei. En clar que ningú ha d'estar per damunt de la llei, ni cap empresari, per poderós que sigui. I la nostra feina com a ajuntament és defensar l'interès general, també, front als poderosos. Els tres detinguts en aquesta fase de l'operació Sanku seran conduïts demà davant el jutge. Es preveu que hi siguin tots tres detinguts, malgrat que Antoni Vergas, expolicia local i actual responsable de relacions institucionals del grup Cursac, ha demanat l'assistència d'un metge avui de matí.